Bona tarda a tots. Bé, recordar-vos que el dia 7 d'octubre a Sant Hilari ens posarem tots a 200. El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200. Sant Hilari assolirà el repte i demostrarà una vegada més que és un poble solidari. N'estic convençuda. I tu, ja t'has sumat a la campanya? Fes el teu vídeo i penja'l al Facebook amb l'etiqueta Ens posem a 200. Ja ho saps, el 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200 amb força. El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200. Nosaltres ens posem a 200. El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200. El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200. El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200. El dia 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200. El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200. El 7 d'octubre ens posem a 200. El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200. El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200. Ens posem a 200! A Sant Hilari, el 7 d'octubre, ens posem a 200. El 7 d'octubre, a Sant Hilari, ens posem a 200! El 7 d'octubre, a Sant Hilari, ens posem a 200. El 7 d'octubre, a Sant Hilari Sacalm, ens posem a 200! El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posarem a 200. El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200. El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a... El 7 d'octubre a Sant Hilari ens posem a 200. Molt bé!